La sala Turín d'Olot es va emplenar de gom a gom per escoltar la xerrada de Ramon Cotarello. Una xerrada organitzada per la xarxa d'entitats de la Garrotxa, i que volia aprofundir al voltant de les circumstàncies polítiques de l'estat espanyol i Catalunya, encarat al futur que tindran, segons el seu punt de vista i coneixements. Ramon Cotarello és de Madrid, catedràtic a Mèrit de Ciència Política i de l'Administració de la Facultat de Ciències Polítiques i Sociologia de la Universitat Nacional d'Educació a Distància ha publicat més de 150 articles en revistes especialitzades espanyoles i d'altres països. Ha traduït diversos autors clàssics i contemporanis, com Norbert Elias i Georg Simmel, entre d'altres. Últimament, ha passat a ser seguit per molta més gent, en el seu blog diari Palinuro, pel seguiment que fa, des de Madrid, del procés independentista català, mantenint una postura analítica dels factors que es van produint, fet que han estat ben valorat des de diferents àmbits de Catalunya.